Jo soc Antoni Marcos Pons de Cinella, me presento per Dragut. Ell és en José María Muñoz Borrego, se presenta per lloctinent. I ell és en Biel Orraig, Vicent, i se presenta per abanderat. En Biel m'ha aconseguit l'antic que se volia presentar de bandera i que jo fos el seu Dragut. Que vam anar cercant en José María i ens va dir que sí. I aquí estem. Perquè som una candidatura jove, tenim ganes i tenim il·lusió de poder representar el càrrec. Bueno, jo som el Raúl González Balzà i me present per Dragut. Hola, jo soc Miquel Mogren Serra i me present com a lloctinent. Jo soc Jaume Torres de Llompart i després com a banderat de Moros. Pues mira, he estat dos meus companyeros i me van demanar per presentar-me i la veritat que em fa molta il·lusió. En Jaume ja està a Dragut, jo crec que té bastanta experiència amb aquestes coses i crec que ens pot ajudar molt amb aquest repte que tenim enguany. Nosaltres som, jo soc en Miquel Cladera, faré de Dragut, en Miquel... Jo som en Miquel Fuster i me presento de lloctinent. Jo soc en José María i me presento el que és de banderat. Al començo tu. Bé, mos presentam perquè me fa molta il·lusió. Ja fa molt d'any que mos vestim i bueno, és un dia jo considero molt especial. I bueno, m'hauran de votar perquè, bueno, si volen veure espectacle, està clar que no és fàcil sortir, però bueno, ja ho veurem. El mateix que en Miquel, és una cosa que duim dins la sang, que és una cosa que podem si ens vivim. I el fet de poder-ho viure des d'un primer pla, això ha de ser inolvidable. Jo som en Biel Ferragut i me present per Dragut. Jo som en Joan Vives i me present per banderat. Després ens falta en Miquel, el seu fill, que serà el lloctinent. En Miquel i jo, de la Corteta. I som en Biel, fa feina mortits, i som fill d'Antoni Coloma. Enguany és el segon any que ens presentam, l'any passat vàrem quedar a les portes i per tant enguany encara hi anem amb més ganes i més il·lusió per poder aconseguir representar el càrrec de Moros i assumir aquesta responsabilitat amb ganes.